Per gaudir de la música és necessària una gran sensibilitat. Concretament, la sensibilitat que té qualsevol criatura acabada de néixer. Aquesta és una de les moltes i bones reflexions del músic i pedagog Carles Riera, que, entre altres coses, donava un gran valor a la imaginació i la il·lusió com a eines d'aprenentatge. Amb aquesta mentalitat va impulsar molts dels seus projectes de divulgació, pioners en el seu moment, tant per públics adults com per escolars, amb la revolucionària idea que la música ens agrada a tots i que pot ser gaudida i entesa de moltes maneres. Això em porta a citar un altre divulgador musical, el compositor i director nord-americà Leonard Bernstein, que en alguna ocasió va dir que quan l'estudi de les arts es limita a l'adoració de les normes, és que hem perdut. Doncs sí, ja tornem a ser aquí amb un nou episodi de Sons en el temps, el podcast que es diu justament com un llibre d'en Carles Riera. Ja sabeu que en cada episodi partim dels concerts de clàssica del Teatre Auditori de Granollers per parlar de música en general. Jo sóc l'Oriol Padró i si sentiu la meva veu és perquè en Josep Soler està fent la seva feina des del control tècnic i tots dos estem als estudis de Ràdio Granollers. Avui hem començat parlant d'en Carles Riera perquè en aquest episodi ens dedicarem a fer una mirada al cicle de concerts de música de cambra que porta el seu nom, el cicle Carles Riera. Per si no ho coneixeu, us ho explico molt ràpid. El Conservatori de Granollers organitza des de 1985 un cicle de concerts de cambra en el qual es fa primer un concert de caire més aviat pedagògic i enfocat al públic familiar, diguéssim, i després el concert, entre cometes, normal, encara que soni una mica lleig. Aquest cicle va ser engegat justament per en Carles Riera, que aleshores era el director del Conservatori. Després de la seva mort l'any 2019, es va batejar el cicle amb el seu nom, com una mena d'homenatge. Ja des de fa anys s'ha establert que el cicle consta de 4 concerts que es fan a la sala petita del Teatre Auditori de Granollers. Sempre són un divendres a la tarda i, com us deia, hi ha una primera sessió enfocada als nens i nenes, però que també és recomanable als que encara som nens per dintre, diguéssim, i una altra que no és específicament per infants, però que si volen, esclar, també hi poden anar. El cicle Carles Riera ofereix concerts amb repertoris molt diferents. L'única cosa que tenen en comú és que són concerts de música de cambra, és a dir, amb formacions petites, solistes, duos, trios, quartets, quintets, bé, tampoc hi ha un límit, diguéssim, però cal tenir en compte que ho fan a la sala petita del teatre, que per alguna cosa es diu petita. Per tant, el que us proposo fer en aquest episodi és un petit repàs als 4 concerts que hi haurà aquesta temporada 2023-2024 i comentar-ne algun aspecte que a mi em sembla interessant, tot esperant que a vosaltres també us ho sembli. Vinga, endavant! Aquest any el cicle Carles Riera comença amb un concert solístic, és a dir, només hi haurà un intèrpret a l'escenari. A més, es tracta d'un intèrpret molt jove, el pianista berguedà Ot Ortega, que té 16 anys. Amb aquest concert s'inicia una nova política o una nova línia de treball del cicle per incloure a cada temporada almenys un concert de joves talents. No sé si sempre seran tan joves, però en tot cas és una molt bona idea. Si voleu saber com toca el piano l'Ot Ortega, el que heu de fer, ja ho sabeu, és venir al concert. Serà el dia 10 de novembre a la sala petita del Teatre Auditori de Granollers. També podeu buscar-lo per internet, esclar. Trobareu alguns vídeos on realment es pot comprovar que té un gran talent. Jo ho he fet i, si voleu, us estalvio la feina i us els publico al nostre raconet web. Si visiteu teatreauditoridegranollers.cat, dins de l'apartat Viu la Clàssica, trobareu el raconet de Sons en el temps on hi trobareu alguns enllaços.
Alguns dirien que l'Ot Ortega és un nen prodigi, tot i que a mi és un concepte que no m'agrada gaire, perquè pot semblar que aquest noi toca així de bé el piano perquè sí, una mica sense haver-s'hi d'esforçar, i en canvi, tot i que no el conec, estic segur que s'ha hagut d'esforçar molt i molt durant molts anys. En tot cas, no sé si estem davant d'un prodigi, estem segur davant d'una persona que des de ben petit s'ha sentit totalment atrapat per la música i per això li ha dedicat totes les seves energies. Això que sentim és el primer moviment de la sonata número 2 per piano de Beethoven, que és una de les peces que tocarà l'Ot Ortega. Tot el repertori del concert, que no ho he dit, però serà el 10 de novembre, o potser sí que ho he dit, bé, us ho torno a dir, serà amb grans obres del romanticisme, que és l'edat d'or del piano solista i virtuós. A més, aquesta sonata tan bonica també tocarà, a part d'això, 3 estudis de Chopin i una peça de Liszt, que la veritat és que és preciosa. És una peça que parteix d'un tema molt delicat, molt fràgil, i ens va portant cap a una explosió d'expressivitat espectacular. És un repertori molt atractiu. Si ara posem la peça sencera, doncs se'ns farà un podcast molt llarg, però us recomano que visiteu també a la nostra web, busqueu la playlist de les músiques de les que parlem i la pugueu escoltar, que dura un quart d'hora. Sentim-ne ara només un fragment. I amb aquesta música passem al segon concert del cicle, que serà el 12 de gener. El 12 de gener de 2024 tindrem l'oportunitat d'escoltar i veure de prop un quintet de vent, concretament el quintet de vent de l'Orquestra de l'Auditori de Saragossa. Un quintet de vent és el que queda si a una orquestra li traiem tots els instruments menys els de vent fusta, flauta, oboè, clarinet i fagot. Això són 4 instruments, no 5. En faltaria un
I és que no sé ben bé per què, però aquests instruments de vent fusta deixen entrar en el grupet del quintet de vent un de vent metall, la trompa. El 9 de febrer de 2024 arribarà el tercer concert del cicle, que és un dels que a mi més m'atrau d'aquesta temporada. Tots estan molt bé, però aquest m'atrau molt perquè sona una música que m'agrada molt, però ho farà d'una forma poc habitual, que ofereix un exercici molt interessant, molt curiós, i és aquesta música de fons la que sentirem, la música callada de Frederic Mompou, que la deixem sonar una mica perquè a mi és que em fa mal parlar-hi sobre. Música callada és un cicle de peces breus per piano que és segurament l'obra més coneguda de Mompou. Està inspirada en uns versos del poeta místic del segle XVI, San Juan de la Cruz, i el mateix Mompou deia el següent sobre aquest cicle de peces. Deia: aquesta música és callada perquè la seva audició és interna, la seva emoció és secreta i només pren forma en les seves ressonàncies sota la volta freda de la nostra soledat. No se li demana arribar més enllà d'uns mil·límetres en l'espai, però sí la missió de penetrar en les grans profunditats de la nostra ànima. Aquesta música és símbol de renúncia. Renúncia a la continuïtat en la línia ascendent del progrés i perfecció de l'art, perquè en aquesta escalada és necessari, alguna vegada, descansar. És, doncs, una música volgudament espiritual, introspectiva, com en vulgueu dir. I en aquest concert se'ns oferirà una selecció d'alguns números d'aquest cicle i al piano el tocarà la Sílvia Vidal. La nota original o diferent és que no tocarà sola, com seria lo habitual, ja que és un cicle per piano sol, sinó que l'acompanyarà en Ramon Humet amb bols tibetans i gongs. La proposta us pot sonar estranya, no passa res, però us recomano que li feu un vot de confiança. En Ramon Humet és un reconegut compositor i segur que la combinació de la música introspectiva de Mompou amb aquestes ressonàncies que ens aboquen a la meditació, doncs serà una bona idea. Aquesta peça que sentiu es titula Per l'esperança i és de Joan Guinjoan.
Aquesta peça no la sentirem en el concert que queda per comentar, però la veu que sona és la de la Maria Hinojosa, que sí que és qui actua en aquest concert. És una soprano que canta, sobretot, repertori barroc i repertori contemporani. Suposo que és per allò de que els extrems es toquen. De fet, si un s'hi para a pensar, és veritat que no està tan lluny un tipus de cant de l'altre. El concert que tanca el cicle Carles Riera d'aquesta temporada, doncs, es titula Cançons desaforades. I sentirem cantar la Maria Hinojosa, acompanyada al piano per en Jordi Domènech. Això serà el 12 d'abril de 2024. En Jordi Domènech, és un músic polifacètic. Entre altres coses, ha desenvolupat una important carrera com a contratenor i també com a compositor. En aquest concert sentirem una primera part amb obres del barroc i una altra amb obres actuals que de fet estan escrites pel mateix Jordi Domènech, amb la voluntat de mostrar una mica el ventall de caràcters vocals de la música contemporània. Especialment pensant en estudiants de cant, que normalment reben molta formació per cantar música del classicisme o del romanticisme, però no per músiques actuals. A més, tant la Maria Hinojosa com el mateix Jordi Domènech, a part de molt bons músics, són uns animals escènics. Ofereixen una experiència completa al públic, sumant la seva alta capacitat comunicativa sobre l'escenari a la interpretació musical. I arribem al final del podcast d'avui. Hem revisat els 4 concerts del cicle Carles Riera i podeu comprovar o repassar els dies i les hores al teatreauditorigranollers.cat. Allà també hi trobareu l'espai Viu la Clàssica, on tenim el nostre raconet, per tal que pugueu recuperar totes les músiques que han sonat en aquest episodi, així com tots els altres episodis que tenim allà publicats i que també podeu trobar a diverses plataformes de podcasting. Aquest podcast ha estat possible perquè ens han deixat un estudi a Ràdio Granollers i hem comptat amb el suport tècnic d'en Josep Soleil. Gràcies per dedicar una mica del vostre temps a escoltar aquests sons. Ens veiem a la platea.